Francesc Colomer, l'alcalde. Déu-n'hi-do. Estic acostumat ja, és la tercera vegada, però avui aquesta sala fa molt goig, eh? Bona tarda a tothom, a tots i a totes. Gràcies per estar aquí amb nosaltres, al nostre costat. En definitiva, junts. Fem-ho junts, serà el lema de la nostra campanya. Primer de tot, agrair la presència de l'Eduard Pujol. La Meritxell no ha pogut venir, la tenim a Brussel·les. A les 3 havia d'agafar un vol amb una certa companyia, Vueling, i a les 5 i mitja encara estava a l'aeroport. Per tant, no ha pogut venir, però ens ha portat un primer espasa. L'Eduard, moltes gràcies per estar aquí, diputat al Parlament de Catalunya, director de RAC1, has estat molts anys a Catalunya Ràdio. Doncs moltes gràcies per ser-hi aquest dia tan important per nosaltres. I segon, em trobo emocionat de tenir la sala plena, però sobretot emocionat de tenir el privilegi de posar-me novament al capdavant d'aquest equip humà de persones que tinc al darrere meu, moltes del teixit associatiu del municipi, de l'esport, de la cultura, de la dinamització econòmica, del voluntariat, de l'educació, de les arts plàstiques i amb un clar esperit de servei públic. Al final els polítics cobrem, només faltaria, ens han de guanyar la vida, però aquesta gent que està a les entitats no cobren. Cap cobra. I en canvi fan que nosaltres, que els nostres fills disfrutin. Per tant, moltes gràcies per la feina que feu des de les entitats del municipi, que en tenim més de 100, més de 100 entitats. Així doncs, veieu que és una candidatura molt i molt transversal, formada per 20 independents, que no estan significats políticament, però sí, avui hi són, i s'han tret una mica la careta pel projecte municipal. Polítics que seran, o gent que seran de centre-dreta, de centre, de centre-esquerra, els extrems sempre fan mal i mirem de treure'ls. Doncs me'n sento orgullós, i me'n sento orgullós perquè sense cap mena de dubte, i ho esteu veient vosaltres, tenim el millor equip, o no? Sí. Un equipàs, crec que tenim un equipàs, però ara falta tirar endavant. L'alcalde pot ser molt bo, però us faré un símil. El Messi és el millor jugador del món? Sí, oi que sí? I què fa per Argentina? Per què no té equip al darrere? En canvi, el Barça té un equipàs. Si jo no tingués un equipàs de darrere, les franqueses no hagués sofert o beneficiat d'aquesta transformació que s'ha fet. Per tant, també aprofito per agrair a tota la gent que ha estat al meu costat els darrers 8 anys. Doncs ara mateix, fa 8 anys, en aquesta mateixa sala em vaig presentar per primera vegada. Ho recordo, eren temps de, com ha dit la Montse, de querelles, de baralles, on les franqueses anava de boca en boca, però no per un aspecte positiu, sinó per un aspecte absolutament negatiu. Sortíem als mitjans de comunicació i de les franqueses només se'n parlava de la situació política que hi havia. I a més, el 2011 en plena crisi econòmica. En plena, jo sempre he dit que em va tocar al principi gestionar misèries. I així ha estat. Però m'ha anat bé, perquè m'ha ensenyat cap on hem d'anar. Gestionant misèries aprecies molt més després el que tens. I vam aconseguir amb un govern, jo crec que era el més ampli de Catalunya, amb 6 partits polítics, Convergència i Unió, s'ha demostrat que ara són dues coses diferents, UPLF, els independents, el PSC, el PP i Esquerra. Quin govern, eh? Ara seria impossible. Però ho vam tirar endavant, ho vam gestionar i crec que ho vam gestionar bé. I vam gestionar l'Ajuntament com si fos l'economia de cada casa.
Vosaltres, si no en teniu, aneu a demanar. Jo, si no en tinc, vaig a demanar, però la meva economia m'ha de permetre poder demanar. I el que vam fer és començar a posar en dubte tot el que s'estava fent, qüestionar-ho, per veure si les coses es feien ben fetes o no es feien bé, o no es feien ben fetes. Us posaré un exemple. Com vam entrar de telefonia a l'Ajuntament, durant l'any pagàvem 125.000 euros. Ara en paguem 45. Amb el mateix servei. Ningú es havia dedicat a mirar si aquesta centraleta funcionava, si aquesta línia funcionava, etc, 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 ni havia fet gestió. O, per exemple, el complex esportiu municipal. El complex esportiu municipal, tenim 3.500 socis, el cànon que ens donaven a l'Ajuntament era el 50% dels beneficis. 20.000 euros deien que tenien de benefici l'any. Per tant, a l'Ajuntament els n'hi donaven 10. Sabeu quan ens en donen? 125.000. Al final s'ha de fer gestió. I se n'ha de fer molta de gestió. Crec que podem dir en veu ben alta que vam aconseguir pacificar la vida política i, sobretot, com us he explicat, sanejar les finances municipals i centrar-nos sobretot en aquella gent que patia els estralls de la crisi. També deixeu-me que us posi un exemple perquè vegueu la gestió en el tema de la crisi. Perquè si els ajuntaments no haguéssim entomat el tema de la crisi, jo estic convençut que hi hagués hagut una revolució al carrer. Perquè la gent veritablement patia. Com vam entrar la partida de serveis socials d'ajuda directa a les persones, el bàsic, el menjar, el vestir, la llum, l'aigua, el gas, teníem una partida de 30.000 euros. Ara, aquesta partida a dia d'avui és de 120.000 euros. L'hem quadriplicat. I aquest any és la primera vegada que no ens l'acabem de gastar. Vol dir que la tendència ara recula una miqueta. Per tant, són bones dades. Però no només aquests 120.000 euros, evidentment. A més, les beques menjadors, les beques de llibres, els ajuts per nens i nenes perquè puguin fer activitats extraescolars, la tarifació social, a les escoles bressol, l'escola de música, l'IBI, i tot això formen un paquet que abans no teníem de 500.000 euros per pal·liar els efectes de la crisi. Aquest sanejament econòmic també ens ha permès afrontar aquesta darrera legislatura amb una bona capacitat inversora. I els fets crec que són força clars. Crec que a totes les cases s'ha repartit el nostre butlletí, el Fem i Farem. Espero que us hagi arribat. Aquest primer butlletí és el Fem, el que hem fet. El proper que us arribarà és el Farem, amb la candidatura i amb el programa electoral. Doncs crec que hem fet projectes importants i alguns els hem fet junts. Junts. Hi ha tres projectes que els hem fet junts amb la participació de la gent. El Falgar a Llerona, l'espai de Can Prat a Corró de Vall i la plaça de l'Esbarjo a Bellavista. Després hi parlaré una miqueta, però encetat aquesta faceta inversora és bo recordar almenys una pinzellada de les més significatives. Les diré ràpid perquè m'han dit tens 20 minuts de temps, per tant no t'allarguis perquè si no s'adormiran. A Bellavista hem tingut un pla de millor, un pla de barris i en allà hem tingut la sort que la Generalitat cada inversió que es feia el 50% la finançava. Hem pogut fer els ascensors per connectar la via ferrocarril fins al carrer Aragó. Hem pogut fer el pàrquing de Renfe, fer-lo municipal. Hem pogut fer la plaça Espanya. Us en recordeu la plaça Espanya? Abans que només era una rotonda i a dalt s'hi trepitjaven, deien els veïns. Ara és una plaça absolutament neta, que a més hem guanyat metres perquè la ciutadania la pugui gaudir. La plaça de l'Esbarjo, que s'està acabant. La plaça del carrer Rosselló de Bellavista Activa, que hem inaugurat fa poc. La plaça dels Països Catalans, que l'estem remodelant. Ara ha començat també el pont de connexió de Bellavista amb Corró de Vall. I sobretot la remodelació de façanes i serveis comuns de 33 finques de Bellavista a través del pla de barris. Em deixeu assurar que aquí els focus són... M'aixugo.
Cura de Vall, el pàrquing del carrer Sant Josep, que va lligat amb la pacificació de la plaça de l'Espolsada, que crec que ha sigut un èxit i és un punt de trobada per la gent, el vol d'esquake que els joves ens han demanat, hi ha un esquake que a més ens han demanat un vol, jo, si no cal de prens paraules noves, un vol, que és un vol? Pues un vol és aquell forat que s'hi posen i fan, bueno, doncs, fa poc l'hem inaugurat, la remodelació del casal de Corró de Vall i sobretot l'obra estrella, l'espai de Can Prat. Que nosaltres creiem que era l'obra estrella, però després ha sortit el Falgar per la dreta i quasi l'avança. Can Prat, què us he de dir a Can Prat? Mira, l'altre dia estava en el ple i des de l'oposició em van dir Can Prat ha valgut 5 milions i mig, vostè no pensa en les persones, vostè el que hauria d'haver fet només pensa en el totxo, el que hauria d'haver fet és vivenda social. Vivenda social. Can Prat, centre d'atenció primària, una biblioteca i un pavelló. Què és el més preuat que tenim? La salut. Sí o no? La salut. I un centre d'atenció primària, doctor Belaios, el tenim. És salut? I és per les persones? Doncs l'edifici de Can Prat, el CAP, és per les persones. Esport, el pavelló, l'esport és vida, també és salut. Ángeles, la presidenta del bàsquet, l'utilitzareu, el fareu servir, el farà servir un mini handball també, l'esport és vida, també és per les persones. I en aquella persona que m'ho va dir, li tenia que dir, i el tercer equipament és per tu, que és la cultura. Li tenia que dir això. Ves, llegeix, informa't, però no vaig dir, ho dic ara perquè estem en família i perquè no ho sentirà. Però una biblioteca també és per les persones. Faltaria més. A Corró d'Amunt, la portada d'aigua, la construcció de les voreres en el tram urbà i sobretot la fibra, tot i que no ha sigut cosa nostra, però sí que hem influït perquè pogués venir la fibra a Corró d'Amunt, a la part urbana. I a Marata, la pacificació del camí de Marata i la remodelació de Casa del Mestre. Déu-n'hi-do, hem fet unes petites pinzellades del que hem fet els darrers 4 anys i d'altres que no hem pogut fer per falta de temps o de pressupost, però que n'estic convençut que entomarem a partir del 16 de juny, perquè n'estic segur que guanyarem. I ja veieu, després de 8 anys al capdavant del municipi, crec que puc dir que hem sabut créixer i que a la gent li agrada viure a les Franqueses, perquè la gent de les Franqueses està orgullosa de viure a les Franqueses. I molt atenent al que ens diuen els indicadors. Sempre hi ha coses a millorar, sempre. Sempre ens en trobarem, evidentment. I potser també alguna no l'hem fet del tot bé. També. Fer-ho per tothom no és fàcil. Mireu, jo tinc... tots els tercers de primària passen pel meu despatx i passen per la sala de plens de l'Ajuntament. I els hi faig fer un exercici. Anem a la sala de plens i fem un ple. I els hi faig fer propostes diferents. I els nens defensen les seves propostes. Però al final els dic, només en podem fer una. Només en podem fer una. I els nens voten i si no han sortit les seves s'enfaden. I els dic, veieu que no és fàcil fer les coses. Tu fas una cosa i en tindràs 3 d'emprenyats. Però has de mirar que n'hi hagi 97 de contents. I l'única manera que se'ns acut de poder decidir és posar-hi sentit comú les coses. Per tant, mirem d'actuar sempre amb sentit comú. Crec que tenim un bon model de municipi i que es fonamenta en 4 pilars importants. En aquesta campanya nosaltres serem molt, molt metòdics en aquest aspecte. Som un municipi amable, on es gaudeix d'una molt bona qualitat de vida i d'un bon urbanisme. Jo crec que hem crescut molt bé, en planta baixa més 2, més sota coberta, màxim 3. Som un municipi verd, segon, que protegeix i se sap relacionar amb el seu entorn agrícola i forestal. Tenim 55 parcs urbans i zones verdes. Déu-n'hi-do. Som un municipi amb bons equipaments, educatius, esportius, culturals i sanitaris, i sociosanitaris, i som un municipi ben connectat, molt ben connectat, amb xarxes de comunicació, amb els pobles veïns, amb la cultura, amb les noves tecnologies. I deixeu-me que us posi un exemple que a mi... al principi que vaig començar a ser alcalde l'any 2011,
em van venir a veure uns xinesos. Bueno, uns xinesos, i em diuen, som del poble de la tenista Lina, no sé si us sona, Lina és una tenista que va guanyar Roland Garros l'any 2011, i em va dir, busquem uns terrenys per fer una residència de tenis, perquè la temporada de terra batuda, hi ha temporades, comença ara i acaba en Roland Garros, i des de les franqueses volíem que sigués la seu d'aquests tenistes xinesos. Els vaig portar a veure els terrenys, els gorgs, amb el Jaume, el president dels gorgs, no sé si te'n recordes, i llavors els vam dir, va, quedarem bé i els portarem a dinar a Mataró, a la platja, que vegin la platja. I els portem a la platja mentre estem dinant, em diuen, bueno, aquesta és la platja de les franqueses, no? Dic, no, això és Mataró. Mataró està a 15 minuts, no? Està a 15 minuts, només faltaria, no? I després els vaig portar típic, a Barça, a Barcelona, i em diuen, llavors, Barcelona és les franqueses. Dic, no, home, no, que està a 25 minuts, que està molt lluny. I al cap d'un moment em diuen, mira, les franqueses té platja, i les franqueses és Barcelona, perquè nosaltres, a Llanzú, per travessar la ciutat tardem 3 hores. I vosaltres, en 15 minuts, esteu al mar. Per tant, teniu mar i teniu Barcelona al costat. Això demostra la situació i la connectivitat on estem. I és veritat, mirat així, tenen raó. Estem a 45 minuts de la muntanya, de Montseny, a 1 hora i mitja de les pistes d'esquí, a 1 hora de Port Aventura, els que vulguin disfrutar, a 25 minuts d'una capital mundial que és Barcelona. Com el Vallès i les franqueses del Vallès, no hi ha res. I parlant de connectivitat, quart cinturó. Quart cinturó. Li estem posant tots els entrebancs que podem. Eduard, ens has d'ajudar. Perquè l'altre dia el Ministeri ja venia amb màquines, anar fent cates, val? El quart cinturó el volen fer passar pel mig dels camps de mongetes del Ganxet de Llerona, pel mig del Parc del Falgar, i destrossar mil pins i Corró d'Amunt. Però, clar, des de Madrid, amb un plànol, dibuixen i fan. Val? Quan els equipaments importants estan al sud i han de donar servei al sud. Al sud hi tenim el circuit de Catalunya i al sud hi tenim el segon destí turístic més important de Catalunya fora de Barcelona, que és la Roca Village. Per tant, si el quart cinturó ha de passar per un costat, ha de passar pel sud per donar servei en aquests dos grans eixos i empalmar amb l'autopista de Mataró. I així tindran connectats Mataró, Granollers, Sabadell, Terrassa, Abrera, i crec que és el més lògic. I aquí sí que nosaltres traurem les dents. I les traurem. I si ens hem de posar al davant de les pancartes, ens hi posarem. No estem en contra del progrés, evidentment. Evidentment s'ha de connectar, però fem-ho bé. I fem-ho amb sentit comú. Però bueno, fins ara us he explicat el que fem. I ara faré unes pinzellades, però anem de temps. Anem de temps, vaig justet, eh? Però us explicaré pinzelladetes perquè al final molts de vosaltres ens votareu per el que hem fet, però d'altres ens votaran pel que farem. I també és bo fer pinzelladetes del que farem. Dins de l'apartat de Junts per un poble amable hem de conservar el model de planta baixa més 2 més sota coberta, planta baixa més 3 com a màxim, i hem de desenvolupar el sector R i el sector 1-21, que és les naus industrials que tenim al mig del municipi de Corró d'Avall. Aquelles naus han de desaparèixer d'allà i hem de canviar naus per habitatge i per baixos comercials. Hem de fer la nova residència per la gent gran de Bellavista, i aquest ha de ser un dels eixos principals que hem de lluitar. I alhora, també Ramon, hem de fer l'ampliació de la residència d'avis de Corró d'Avall, que ja estem en sintonia amb els patrons, que ja estem preparant el projecte i que molt aviat podrem ja anunciar alguna cosa més. Per tant, seran 27 places més de residència a Corró d'Avall. La seguretat és molt important. La policia l'hem de descentralitzar i una part de la policia ha d'anar a Bellavista.
ha d'anar a Bellavista. Allà hi tenim 8.800 persones, molt concentrades. I què hi ha d'anar a fer? Doncs proximitat. Policia de proximitat. Aquells policies que passegen pel carrer, que entren a les botigues, tot bé, que se'ls vegi. I per fer-ho, evidentment, hem d'ampliar els recursos i hem de pujar a nivell de policies. Aquí tenim l'Albert i el Ferran, dos policies... Allà. Un a la policia local de les Franqueses, l'altre molts anys a la policia local de les Franqueses i a la policia local de Granollers, i saben el que toca. Ara estem per sobre de la ràtio, però tenim un municipi immensament gran. Hem de créixer en policies. 5 policies més és el que hem d'intentar tenir. I després la videovigilància. Ara hem posat càmeres a les urbanitzacions. Veig aquí alguns empresaris que ja em demanen càmeres en el polígon industrial, en els diferents polígons industrials que tenim. Darrerament patim alguna onada de robatoris. Estem treballant també amb això. 2. Junts per un poble verd. Connectat amb l'entorn natural, hem de potenciar la pagesia, oi, Rosa? La Rosa és aquí, és l'experta, i evidentment l'entorn rural. Tenim 85 quilòmetres de camins, sense comptar corriols, camins, dels quals 25 asfaltats, la resta no. Per tant, hem de fer vies verdes i hem d'unir 5 pobles amb carril bici per vianants i bicicletes, unir-se. Hem de potenciar el Falgar. I ara el Falgar és aquella obra que ha avançat per la dreta, ha avançat a l'espai Can Prat. Des que està obert hi han passat més de 60.000 persones. És una bestiesa. I els que no hi heu estat ja hi podeu anar-hi. Ràpidament, us ho esteu perdent. Aneu a visitar el Falgar. I ara farem la segona fase, l'aula de natura. L'aula de natura... Allà s'explicarà el cicle de l'aigua, s'explicarà la pagesia, s'explicarà la flora, la fauna, i mirarem que allà hi passin totes les escoles que hi puguin passar. I serà una aula no municipal, sinó serà una aula de país. Una aula de país. I així posarem les Franqueses en el mapa. Hem d'adequar també la zona verda de la carretera de Ribes, amb la Riera Carbonell, a la rotonda de Can Mònic, i hem de fer també un pla d'energies renovables. Hem d'apostar cap aquí pel futur. Pel que fa als bons equipaments, hem de fer el nou pavelló i sala polivalent en el sector R. Les Franqueses ha quedat saturat a nivell de pavellons. Ja tenim més de 20.000 habitants. Necessitem dos grans pavellons. El de Can Prat se'ns quedarà... Sort que el tenim, però ja d'entrada ja se'ns quedarà petit. I els clubs el que volen és tenir més hores d'entrenament per poder ser més competitius. I les Franqueses ja comencem a ser competitius. Roger, hem pujat... A quina categoria hem pujat ara? A preferent, l'equip de... La vida infantil, per sobre el preferent que hi ha? Estem ja quasi bé a la divisió d'honor. Ens en queda un. Per tant, felicitats per l'ascens. Necessitem nous equipaments. Necessitem nous equipaments i aquest és un de molt important. Hem de modernitzar el complex esportiu de Corró d'Avall, hem de fer, perquè ens ho han demanat les entitats, el nou circuit de bicicletes i la pista de l'atisme al polígon industrial del Pla de Llerona, després ja ho anireu veient quan us ho anem passant, perquè això us arribarà a cada casa. Hem d'arreglar el casal de Corró d'Avall, l'escenari, la tramoia, els vestidors i la part posterior, perquè tenim de façana molt arreglat, però de darrere pateix. Hem de millorar els equipaments esportius amb l'ampliació dels vestidors del camp de futbol de Corró d'Avall. Hem de millorar, aquest és important per la gent de Bellavista, hem de millorar l'accessibilitat a la zona d'equipaments del carrer Astúries, a la biblioteca, al teatre auditori, al camp de futbol, a l'escola, a l'institut. I només se'ns ha hagut d'una manera, escales mecàniques. Hem de començar a pensar en la gent gran, en tota aquesta gent gran. Bellavista és Pedralbes. És així. Per tant, hem de començar a pensar en l'accessibilitat. I hem de fer també l'ampliació del cementiri. I no sé si hem de fer un nou tanatori per la gent nostra. Tenim el de Granollers molt a prop, això ho estem estudiant. I, com a ben connectat, ho diré també molt ràpid, hem de fer el carril bici de Corró d'Avall a Corró d'Amunt, que la Diputació ja hi està treballant, i espero que la primera fase, que és des de Milpins a Marata, la puguem fer... Perdó, des de Corró d'Avall
a 1.000 pins la podem fer ja, aquesta primera fase, però hi estem treballant. Carril bici de Llerona a Corró d'Avall, tenim la carretera molt ampla, on hem d'estrenya. Pacificació de la circulació al centre de Llerona, important. Pacificació de la circulació al centre de Corró d'Amunt, des de les Quatre Llunes fins a l'Església. Pacificació de la circulació al centre, al camí de Marata. I també la pacificació del camí antic de Vic a Can Calet. Aquí tenim gent de Can Calet, també. La Sònia, tenim per aquí. Doncs també, com que hi haurà la connexió del polígon B baixa amb la ronda, podem pacificar. I, a més, el pas soterrat de Corró d'Avall entre la carretera de Ribes i la zona d'equipaments de les antigues casernes dels militars, que Adif ja ens ha donat el permís, i un pont sobre el riu Congost per connectar el polígon Congost amb la zona d'equipaments, amb la zona del polígon del Pla de Llerona. I també el que hauríem de fer, i aquí és on patinem, però per això tenim la Meritxell perquè ens ajudi. Meritxell, de la Unió de Botiguers Comerciants Professionals. Un pla de desenvolupament del comerç local. Aquí, sobretot a Corró d'Avall, amb el comerç patinem. Patinem una miqueta i Meritxell ens has de fer un cop de mà, idees joves, idees noves. Les hem d'escoltar. Subvencions per l'ús del transport públic, la té jove, etc. I ara sí que acabo, perquè si no... Però ja heu vist que el que hem fet i les ganes que tenim de fer coses. I moltes no les podrem fer, però de les que estem dient, creiem que són prioritàries per fer. I per finalitzar, un compromís de país. Tots i totes tenim un compromís amb el país i estem compromesos amb la democràcia i amb el sentir general de la gent d'aquest país. Estem al costat del nostre govern i assumim la responsabilitat i el repte de fer que Catalunya avanci. Així doncs, ens presentem plens d'il·lusió i també amb l'experiència de gestió que donen aquests 8 anys a l'alcaldia del govern, on creiem que hem trobat un bon model per créixer, un bon model per créixer com a municipi. Si alguna cosa ha de servir tota aquesta feina feta, és pel que ve a partir d'ara. Consolidar aquest bon model de les franqueses, aquest model amable, aquest model verd, aquest model amb bons equipaments i ben connectat i on la gent hi vol venir a viure. Aquesta és la nostra il·lusió, aquest és el nostre compromís. Només us demano una cosa, fem-ho junts. Moltes gràcies.